Els programes de formació i inserció, els PFI, són programes de primer nivell de qualificació de la formació professional. Els nostres PFIs estan adreçats a joves amb necessitats educatives especials i comprenen les edats d'entre 16 i 21 anys i que no han obtingut el graduat d'ESO. Aquests programes tenen una durada d'un curs acadèmic i inclouen pràctiques a l'empresa. Els itineraris formatius específics és una formació professional adreçada a alumnes entre 16 i 20 anys amb necessitats educatives especials. L'objectiu és que el jove incrementi competències personals, socials i professionals. Els itineraris tenen una durada de 4 cursos. L'últim curs inclou unes pràctiques a l'empresa ordinària. La finalització dels estudis permet l'obtenció d'un certificat de professionalitat de nivell 1 en auxiliar en vendes i atenció al públic. Hola, soc la Zule, soc estudiant d'IFE i gràcies a IFE estic fent unes pràctiques que de veritat des de ben petita volia estar en una botiga d'animals, com estic ara. És un somni estar fent pràctiques aquí, és un somni. Soc en David Huete, tinc 22 anys, he aconseguit les pràctiques aquí a Bastos Medical, una empresa on em tracten molt bé i he aconseguit que m'hagin contractat i ara m'ha canviat la vida. Al Servei d'Orientació, Formació i Feina acompanyem a joves a formar-se i a preparar-se pel seu futur. Oferim programes amb diferents itineraris formatius i un acompanyament personalitzat tant d'orientació laboral com acadèmica. Com la Dual, que ofereix formació i feina. El programa Singulars, que ofereix formacions com fabricació mecànica, màrqueting digital, atenció al client o administració. I el programa Ocell de Foc, que ofereix acompanyament i suport a joves en el seu benestar emocional. Gràcies als Singulars, no només he crescut com a persona, sinó que també he tingut la valentia de tornar a fer l'ESO. Soc el Jordi i gràcies a la Dual he trobat una feina que m'agrada. Al FAR atenem a joves entre 16 i 24 anys que no estiguin ni estudiant ni treballant. El que els oferim és orientació i acompanyament durant 1 o com a màxim 2 anys escolar per preparar-los pel seu propi camí. Els principals valors afegits que oferim aquí al FAR són l'acompanyament personalitzat, els grups reduïts de treball, la nostra metodologia flexible i sobretot el treball en competències transversals perquè quan surtin, ja sigui estudiar o treballar, surtin el més preparats possible. Em dic Esa i estic en el FAR estudiant un certificat de professionalitat. M'agradaria sortir amb un títol i anar a les pràctiques. Després de les pràctiques vull treballar d'electricitat. Soc la Zoe, fa uns mesos vaig acabar l'ESO aquí i ara estic fent un CP de tecnologia i quan acabi m'agradaria poder estudiar més en relació amb les tecnologies.